L'any 2013 ha estat normal pel que fa a temperatura i precipitació amb valors propers a la mitjana climàtica. Segons les dades del Servei Meteorològic de Catalunya, procedents de l'estació localitzada a l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeries Industrial i Aeronàutica de Terrassa, durant els passats 12 mesos s'han acumulat 651,7 litres de pluja per metre quadrat. La mitjana estreta del període 1974-2000 és de 640 litres per metre quadrat. Per tant, s'ha superat aquesta mitjana en un 2%. El dia més plujós fou el 17 de novembre amb més de 58 litres per metre quadrat. Els mesos on es van acumular precipitacions clarament per damunt de la mitjana van ser març, abril i novembre. Per contra, octubre i desembre van ser els més secs. La temperatura mitjana del 2013 ha estat de 15,9 graus centígrads, només mig grau per damunt de la mitjana climàtica, fet que també porta a qualificar l'any com a normal des del punt de vista termomètric. La temperatura màxima absoluta del 2013 es va registrar el 16 de juliol, amb 34 graus, i la mínima es va assolir el 24 de febrer amb 2 graus negatius. Els mesos més freds van ser febrer, maig i juny, els més càlids, gener, juliol i especialment octubre. El conjunt de Catalunya també ha estat un any normal a la majoria de comarques pel que fa a temperatura i pluja. Destaquen només els Pirineus en pluges i fred. L'any 2013 es van produir un total de 15 accidents mortals a les vies interurbanes del Vallès Occidental. Tot i que les dades facilitades pel Servei Català de Trànsit són provisionals, les xifres superen les dels accidents que es van registrar en anys anteriors. El 2010 el balanç va ser d'11 accidents mortals, el 2011 es van produir 10 i el 2012 va tancar-se amb un balanç final de 12 sinistres mortals. Aquest 2013, les carreteres de la comarca que presenten un índex d'accidents mortals més elevat són dues vies ràpides. D'una banda, l'autopista AP7, amb un total de 3 víctimes, la mateixa xifra que presenta aquest any l'autopista C58. La segueixen l'autovia C17, on l'any passat van registrar-se 2 accidents mortals. També es van registrar sinistres amb víctimes mortals a carreteres com la Nacional 150, a la carretera de Rellinars, la B122, la B225 a Castellbisbal, la B245 a Viladecavalls, la BP1503 entre Terrassa i Rubí i a la comarcal 1415A que enllaça Terrassa i Sant Benet. Totes elles van tancar el 2013 amb un accident mortal. La Cambra de Comerç de Terrassa ha contribuït a crear un total de 135 noves empreses en el transcurs de l'any passat, d'entre un total de 397 projectes assessorats. És a dir, el 34% de tots aquests projectes s'han materialitzat en empreses de nova creació, un 16% més que l'any anterior. La majoria d'empreses creades l'any 2013, un 60%, pertanyen al sector serveis, dins del qual hi destaquen les iniciatives orientades a cobrir necessitats relacionades amb el benestar personal. Són serveis relacionats amb teràpies naturals, suport a la criança dels infants, serveis turístics, atenció domiciliària i restauració, entre d'altres. Un 37% pertanyen al sector comerç i la resta, un 3% de les noves empreses, són del sector industrial. La major part dels emprenedors que han utilitzat el servei de la Cambra de Comerç en el transcurs de l'any passat són persones amb edats compreses entre els 35 i 45 anys. L'emprenedoria entre els menors de 35 anys suposa el 35% del total i correspon a joves amb un alt nivell de formació que es plantegen l'emprenedoria com a sortida professional. Des que l'Escola Cultura Pràctica va ser adquirida per la Fundació del mateix nom, s'han introduït canvis a la recerca de l'excel·lència pedagògica, diuen. El trasllat d'edifici és una de les possibilitats. Busquen un immoble des de fa més d'un any que s'adequi a la normativa que fixa el Departament d'Ensenyament i asseguren que han visitat 6 locals. Un dels administradors del patronat de la Fundació Cultura Pràctica, Ferran Rodríguez, refreda així els rumors de la imminent compra i trasllat de l'escola a l'edifici del Diari de Terrassa. Prendrem decisions
quan aquest itinerari de procés ho requereix. Pot ser d'aquí dos dies, pot ser d'aquí dues setmanes, pot ser d'aquí dos mesos. És cert que tot això es pot accelerar en base a la situació d'aquests altres espais que hem detectat. I que n'hi ha més dels que sembla, aquí a Terrassa. Bàsicament, nosaltres, de cara al curs que ve, abans de Setmana Santa hem hagut de prendre una decisió. De fet, Rodríguez assegura que entre els 6 edificis del centre pels quals s'han interessat en el darrer any, hi ha espais millors per ubicar-hi una escola que el projectat per l'arquitecte Jan Baca. L'immoble que actualment ocupa Cultura Pràctica és patrimoni de l'escola i encara existeix la possibilitat de continuar impartint classe al carrer Sant Pere. El que sí que està clar és que no es mantindrien dos espais disgregant els alumnes. Actualment el centre compta amb 700 alumnes des de P3 fins a cicles de formació professional de grau mig i superior i programes de qualificació professional inicial. La Fundació Mina d'Aigua reparteix 7.000 euros entre la primera meitat dels 28 instituts d'ensenyament secundari que hi ha a la ciutat per ajudar els escolars de famílies amb dificultats econòmiques. Per al pròxim curs escolar, la Fundació entregarà un ajut similar als 14 centres de secundària restants de la xarxa terrassenca. Aquesta és la primera vegada que Mina destina diners als alumnes de secundària, després de repartir 55.000 euros entre els 54 centres d'educació infantil i primària de Terrassa. Aquest dilluns, els Amics de les Arts ha acollit l'acte de signatura dels convenis amb els representants del Consell Escolar de cada centre. Els diners són per als materials, els llibres i les activitats per a les famílies que no hi poden fer front. Ho fem seguint aquesta trajectòria, ho fem perquè pensem que és necessari fer-ho, que és necessari en aquests moments intentar ajudar al màxim les famílies més necessitades, que no poden cobrir totes les despeses necessàries perquè la formació dels seus fills sigui l'òptima, i en aquesta línia pensem continuar. I amb la Fundació Mina jo crec que portem temps que acaben d'alguna manera reforçant també el tipus, el nivell d'ajuts que des de l'administració local estem desenvolupant. No? Així, la Fundació Mina inclou el seu objectiu de promoure i fomentar la millora de la qualitat de vida de les persones i del medi ambient en el seu programa d'ajuts als escolars de Terrassa. Amb aquesta ampliació del programa d'ajuts als alumnes de l'ESO, Mina haurà repartit ja 62.000 euros des del curs 2010-2011. L'Esfèric va aconseguir dissabte un valuós triomf per 4-3 davant l'Alcorcón, en partit corresponent a la 13a jornada de l'Hockey Lliga Femenina. La victòria es va decidir en el darrer minut i dona 3 punts importants al conjunt agarenc de cara a allunyar-se de la zona de descens. Ara mateix és 8è amb 14 punts. Després de moltes ocasions desaprofitades, inclòs un penal que Marta Montpart no va transformar, l'equip de Guillem Pérez va marxar al descans amb un mínim avantatge en el marcador. Montpart, aprofitant una errada defensiva de les madrilenyes, feia justícia al bon joc de l'equip. Als 4 minuts del segon temps, un contraatac finalitzat per Regina Flix situava el 2-0. L'Esfèric va sortir a per totes a la represa i podia haver aconseguit més gols, però la portera de l'Alcorcón ho va evitar amb les seves intervencions. Les visitants van entrar de nou en el partit i el van equilibrar amb dues dianes en un minut. Maria Dolores Cancelas retallava distàncies i Raquel Bernades feia el 2-2. L'Alcorcón va disposar d'una clara ocasió per posar-se per davant, però Bernades va fallar una falta directa. Del possible 2-3 es va passar al 3-2 en 5 últims minuts electritzants i molt emocionants. Laura Manzanares va col·locar per davant l'Esfèric, però Bernades va fer l'empat a 3 a menys de 3 minuts pel final del partit. Les agarenques, però, no havien dit encara l'última paraula i Montpart, en una ràpida acció al contracop, va fer el 4-3 a 46 segons pel final. Dissabte, l'equip de Pérez rep el Santa Maria del Pilar, partit que dona el tret de sortida a la segona volta de la competició. Júnior i Polo lideren la classificació del Campionat de Catalunya Femení d'Hoquei Sala després que aquest passat cap de setmana s'hagin disputat les primeres 3 jornades del torneig. Els dos equips han guanyat els 3 partits, però les santcugatenques tenen un millor gol a baraix respecte a les barcelonines. El júnior va golejar en els seus primers compromisos. Dissabte, les de Sant Cugat van guanyar 1-4 al Club Agara i per 8-2 al Castelldefels, mentre que en la jornada de diumenge superava per un clar 1-7 a l'Atlètic.
Per la seva banda, el Polo debutava en el campionat amb una clara victòria per 5-1 davant el Club Deportiu Terrassa, per després superar per 7-3 el Matadepera 88. Diumenge les barcelonines derrotaven 1-7 a Castelldefels. En tercer lloc de la classificació hi ha l'Atlètic, que suma dues victòries i una derrota. El conjunt d'Oriol Fèlix debutava amb un triomf contundent davant el Castelldefels per 6-0. Diumenge guanyava 4-1 al Club Deportiu Terrassa per tancar el cap de setmana amb una derrota contra el Júnior. Amb els mateixos 4 punts que l'Atlètic, té la gara quarta a la classificació. Les ratllades van aconseguir dues victòries davant del Matadepera 88 per 4-6 i per 4-2 al Club Deportiu Terrassa. El conjunt de les Pedritxes, així com les Matadeparenques i el Castelldefels, encara no han puntuat. Aquest cap de setmana es decidirà el guanyador amb la celebració de les 3 últimes jornades. Tot sembla indicar que l'últim partit del torneig, el que disputaran diumenge Júnior i Polo al pavelló de Can Sales, acabarà decidint el nou campió de Catalunya. Toni Arjona i David Hinojo van debutar diumenge a la banqueta del Sant Cristóbal substituint en el càrrec Paco Maestre. El nou tàndem de l'organigrama parroquial no es va cansar d'esperonar els seus jugadors tant en l'escalfament previ al partit com després en el vestuari. Crit de guerra per intentar posar les coses difícils al Girona B, un dels aspirants a l'ascens, però a l'hora de la veritat es van veure les diferències existents entre tots dos equips. Derrota sense pal·liatius, 2-6, que ensorra més l'equip agarenc en últim lloc de la classificació. Dani del Río va debutar en la porteria del Sant Cristóbal, ja que Francis ha abandonat la disciplina parroquial. Tot i que els terrassencs es van avançar en el marcador al quart d'hora, en transformar José Sánchez un penal, l'1-0 va ser un miratge. Els gironins van aprofitar un cop més les facilitats en defensa del Sant Cristóbal per empatar mitjançant Serramitja. Arjona va fer l'1-2 en el minut 25 i Serramitja, en una gran acció personal, va ampliar les diferències. El gol de Pablo Prieto per al Sant Cristóbal va permetre assumir amb la remuntada, però en la següent jugada, un gol en pròpia porteria de Catà va enfonsar els agarencs. Abans de finalitzar el primer temps, els visitants encara van tenir temps per fer el 2-5, firmant Serramitja el seu particular hat-trick. Tot i que el Sant Cristóbal va buscar en el segon temps maquillar el marcador, va arribar al 6è gol del Girona B. Un clar penal de Dani Zaragoza sobre Alexis Sánchez el va convertir Muñoz a 4 minuts per al final. La verdad que la actitud de los chavales es muy positiva y la ilusión y la implicación la tienen. Lo que pasa que, bueno, son pequeños detalles que tienen que marcar la diferencia y en esta categoría los partidos se deciden por la eficacia o la toma de decisiones correctamente. Sabemos que es difícil, pero mientras haya matemáticamente opciones hay que seguir trabajando. Diumenge, el Sant Cristóbal visita el 7è classificat, el Banyoles. El circuit de curses Activa't s'amplia aquest any amb una novetat destacada. A les 9 competicions habituals, incloent-hi la mitja marató i la Santi Centelles, s'hi afegeix la primera cursa de la Dona de Terrassa. Els organitzadors, l'Associació Esportiva Mitja Marató i Mutua Terrassa, no han concretat el lloc ni la data d'aquesta cursa, però segons es va informar el passat mes de novembre, podria ser de 5 quilòmetres a la Rambla i possiblement als mesos de maig o juny. D'aquesta manera es vol posar de manifest la creixent presència de corredores a les proves de Terrassa. De fet, més de la meitat d'atletes de l'última Santi Centelles han estat dones. D'altra banda, es mantenen les curses habituals, concentrades a la primavera i a l'estiu, passant per diferents barris i sense oblidar les festes majors de Terrassa i Matadepera. Els guanyadors de la passada edició van ser Vicenç Sallarès i Carme Ballesteros. El programa Activa té com a objectiu fomentar la pràctica de l'esport com un hàbit de vida saludable. És per això que també està integrat per xerrades i conferències relacionades amb l'esport. N'hi haurà una cada trimestre i parlaran de la mort sobtada, com afecta l'esport a la ment i l'exercici físic preventiu. Hem volgut tirar endavant uns programes de responsabilitat social corporativa on la prioritat és absolutament el benefici de la qualitat de vida del ciutadà. Un programa de foment de la salut. I foment de la salut no solament des de la vertent de dir escolta, correm i correm de qualsevol manera, sinó correm d'una manera determinada per tal que les persones millorin la seva salut. El programa d'activitats Activa't s'enmarca en la campanya Esport, Salut i Qualitat de Vida des de fa 6 anys.
La inclusió de 3 concerts del Festival de Cançó de Barna-Sans a la programació de la temporada de música municipal és la gran novetat d'aquesta edició. Es tracta dels espectacles dels cantautors Paco Ibáñez, el 14 de febrer, Pedro Guerra, el 9 de març, i Montse Castellà, el 13 d'abril. L'altre canvi important és que gairebé tot el programa de música moderna es trasllada de l'Auditori, on es mantenen els concerts de clàssica, a la nova JazzCava. Ens volem mantenir fidels en el fet d'apropar la cultura als nostres ciutadans, amb una oferta plural i de gran qualitat i per satisfer doncs, a totes les sensibilitats diferents des del gran públic fins a l'espectador més especialitzat. De les bandes que passaran per la JazzCava destaquen l'empordanès Masoni, Refri i la reaparició de Glaux. La quota terrassenca està representada per Suicide of Western Culture, Litus i Cabaret Misèria. Entre tots plegats plantejar una programació de música moderna a la ciutat que crec que situa Terrassa en el mapa i només cal veure la premsa especialitzada en aquests anuaris que fan a final d'any quan destaquen els millors discos de l'any, només cal veure a Terrassa quantes propostes musicals de qualitat que han destacat la premsa especialitzada han passat per Terrassa en aquest passat 2013. La temporada de música clàssica portarà a l'Auditori Municipal artistes nacionals i internacionals que interpretaran música antiga, clàssics com Wagner, Mozart i Händel. La soprano Maria Hinojosa encapçalarà el 27 d'abril un espectacle escènic i musical que girarà al voltant del tricentenari del 1714. La coral Tons i Sons destaca dins del cicle Músiques del Cor i el quartet Brossa posarà imatges als curtmetratges de Segundo de Chomón. Aquest any la programació pretén apropar la música de cambra al gran públic. La primera cita és aquest dissabte 1 de febrer amb l'Ensemble Concertanti Barcelona interpretant música del barroc. Els nois i noies han recordat fragments dels camins forçats que les víctimes van haver de fer. Viatges que van acabar en mort, assassinats o deportacions. Doris Sondheim, familiar de víctimes del nazisme, ha ofert el seu testimoni vital. Hi ha hagut un record especial per a una de les víctimes, el català Edmond Gimeno, deportat als camps nazis i que va morir a principi de mes a Móra d'Ebre, la Ribera d'Ebre, als 90 anys. Any i mig després el van poder recuperar viu, però pesava apenas 40 quilos. I el seu rostre, prematurament envellit, feia entreveure tots els sofriments que els seus llavis callaven. Gairebé no el vaig reconèixer. L'experiència vol retornar la veu i la dignitat a les víctimes i també que els alumnes coneguin la implicació del franquisme amb el feixisme, just ara que fa 75 anys de l'entrada de les tropes franquistes a Catalunya. Ens ha servit molt més a nivell personal per saber què va, o sigui, sentir la veu dels protagonistes de qui ho van viure, de les seves històries, més que dades i llocs en què va passar. És més personal, més emotiu, serveix més. L'Escola Superior de Música de Catalunya ha interpretat peces d'autors que van viure aquells anys, com Béla Bartók, Pau Casals o Víctor Ullmann. L'Institut Investigador Blanchard de Terrassa ha convocat el segon Premi de Contes Tal com Sents. El concurs està dirigit al col·lectiu de mestres i professors en actiu, sigui a l'escola pública o privada, en qualsevol especialitat d'infantil, primària o secundària, escoles d'adults o escoles oficials d'idiomes, entre d'altres. Al igual que en la primera edició del premi, els contes han de ser inèdits, de temàtica lliure, en català o castellà i amb una extensió d'entre 3 i 5 pàgines. Els treballs s'han d'entregar abans del 14 de març de 2014 i es valorarà l'originalitat, la creativitat i la qualitat literària. Cada participant només podrà presentar un sol original. El jurat estarà format per personal docent del Blanchard i escriptors com Berta Serra o Josep Gorriz. El mateix jurat farà una selecció dels millors contes que es publicaran il·lustrats. El llibre es presentarà coincidint amb el lliurament de la tercera edició del premi. Aquest premi, Tal com Sents 2014, està dotat amb 300 euros per l'obra guanyadora, mentre que el segon classificat s'endurà 100 euros. En la primera convocatòria es van presentar 62 treballs procedents de 20 comarques. L'obra Divertimento, de Pilar López de Reus, va ser la guanyadora.